Una de les darreres recompenses que s'han introduït en Fantasy Class són els cofres del tresor. La seva gestió la trobarem, al igual com la resta de recompenses, en el submenú del menú principal Recompenses i Cofres del tresor. En un principi ens trobarem amb aquesta secció buida i l'única acció que podrem fer és la de crear nou cofre que trobarem aquí amb el botó blau. Ara mateix jo sí que tinc creat un cofre, que veurem després com està configurat, però anem a començar veient com seria la creació d'un cofre. Un cofre té un nom, per exemple, el cofre de la sort. Aquí podem contextualitzar-ho en la nostra narrativa i li donarem un color per a diferenciar-los, tot i que amb el nom ja ho podríem fer, però bueno, podem personalitzar-lo una miqueta amb aquesta barra de color. Els cofres poden ser o bé generals o bé aleatoris. Els generals el que fan és, quan s'obre, donen totes les recompenses que hem definit, mentre que en els aleatoris podem definir moltes més recompenses de les que donarem i dir quantes n'assignarem. Per exemple, podem tindre 10 recompenses diferents i assignar-ne solament un parell. Llavors farà que, segons qui obre i en quin moment obri el cofre, rebi unes recompenses o unes altres. O fins i tot que la mateixa persona compri diverses vegades el cofre i tingui resultat diferent quan l'obre. Anem a crear un aleatori que ens doni dos elements dels definits i anem a fer que permeti la compra. Si no permet la compra, el que farem és poder-lo assignar mitjançant un repte o una activitat del Genially, per exemple, amb un enllaç. Quan accedeixin a l'enllaç, obtindran la recompensa sols el primer cop que accedeixin. De moment anem a posar-lo a la venda i anem a canviar-li aquí i anem a posar-lo més barat i anem a posar que costi 100 d'or. Per a gestionar les recompenses tenim el botó aquí a la part inferior que ens obrirà totes les opcions que tenim disponibles, que són or, experiència, cartes, objectes, col·leccions i mascotes. Anem a posar una de cada. Per exemple, anem a posar que quan s'obri la recompensa pugui donar-nos una d'aquestes, pugui ser de 100 a 200 d'or. L'afegim i ja tindríem aquí una de les recompenses. Si fem clic, l'eliminarem del cofre. Afegim experiència, per exemple, de 15 a 20. Ja la tenim aquí. Podem afegir també cartes. Per exemple, anem a afegir una carta que recuperi vida, aquesta d'aquí, la de sanatori. Podem afegir objectes de la botiga, per exemple, una poció de vida. Qualsevol col·lecció o col·leccionable, d'aquesta que vam crear en un vídeo passat, anem a donar, per exemple, la col·lecció Tesla o, per exemple, també Curí, i una mascota. Aquesta d'aquí. Llavors, de totes aquestes recompenses, quan s'obri el cofre, rebrà dos. Dos d'aquestes, de manera aleatòria. Anem a crear el cofre. Ja el tenim aquí. Ja el veiem configurat. Aquí veiem les propietats. És aleatori. Són dos. 100 d'or i totes les recompenses disponibles. El que ja tenia creat no està a la venda i s'obté amb un enllaç que podrem obtenir o bé fent clic aquí o en aquest d'aquí. I tenim que aquestes quatre recompenses, que com que és general i no és aleatori, sempre obtindrà aquestes quatre recompenses. De 100 a 200 d'or, donarà sempre 10 punts d'experiència, perquè està definit el mínim i el màxim amb 10, com podem veure aquí. Una poció de vida i una mascota. Des de la part d'estudiants, ara mateix, com que ja hem activat la venda, aquí podem veure que podem comprar el cofre de la sort per 100 d'or. Anem a comprar-lo i veurem com és el procés d'apertura. Ja ens ha aparegut aquí. Si fem clic, ens hauria de donar dos de les recompenses que hem definit abans. Ens ha assignat 114 monedes d'or i 15 punts d'experiència. Podem repetir el procés. Anem a comprar un altre. I anem a veure què ens assigna.
Vale, en aquest cas han sigut 196 d'hora i una poció de vida, que podem veure que ens apareix aquí.